Què? Té ventosa, però. No, és molt antic, me van regalar fa... És que hi ha uns que és ventosa Mira, i tu... aquí anaven les piles, però es va trencar la rosca. I ja no... Això és... Behind the scenes! Jo no en tinc, tio. De què hem de parlar? Uau. Dels vibradors. Per què els vibradors són nocius? I des de quan? No ho són, això per començar. Però sí que és cert que hi ha com una teoria, ara una nova tendència, a utilitzar consoladors que és una paraula horrible, o sigui, t'has de consolar, perquè clar, bueno, satisfactors de pedra, no? Sí, de quars, normalment. És una pedra polida. O sigui, vindria a ser això com de mineral, no? Sí. I quines qualitats té, per què millor? Primer perquè la pedra en si té una energia, és molt bèstia, i llavors aquesta energia te la poses, i llavors també parlen de l'orgasme com utilitzar l'orgasme per crear doncs allò que vulguis crear. Perquè m'ha de tot el rato, o sigui que no es passa, tios. No, a veure, tu saps que quan et corres tens més ganes de badallar? Doncs és per això, t'estàs escorrent. T'estàs escorrent. Que m'has passat per la pedra. Bueno, el tema de la vibració, no?, que tu parlaves, què? Això, que la vibració, com que, en realitat, quina polla vibra així? O sigui, realment està creat el vibrador per un estímul molt ràpid i com molt directe al resultat. Llavors, què volem? Córrer-nos. Però en realitat volem córrer-nos o el que necessitem és un temps per nosaltres, o sigui, per què ho hem de fer tan ràpid? Exacte, depèn, no, del moment. I de la persona. Si sempre ho fas amb la mateixa persona, També passa. igual després ho fas amb això i no t'agrada. Però es pot combinar, no? Vull dir que és Clar, diferent. però quan ho fas amb persones, en veritat, encara que sigui la mateixa persona... A diferència de quan ho fas amb animals. No, a veure, però encara que sigui la mateixa persona, sempre és diferent. En canvi, això és sempre com fan que el cos aprengui a córrer d'una manera molt concreta i després li pugui costar córrer d'altres maneres. Igual no t'has corregut mai, com jo. Sempre s'inventa coses. Al final serà, busca la mentida de la Joana en el behind the scenes. Córrete con Juani. Bueno, aleshores què? Resumim així el tema, no? El tema és, toqueu-vos com vulgueu, però no agafeu pedres del carrer. Reneu-vos les mans. Ungles curtes. T'imagines amb un adoquí com els de Ciutadans, saps? Adoquí es diu. Adoquí. Llavors la Rosalia no es pot masturbar. Home, amb les ungles que té ja et dic jo que no. Sí, amb minerals. Bueno, sí. Clar, segur que té un quart. Ella amb diamants. Hombre, Oh. No, ella té una polla d'or. Bueno, va, ja està. Fatal. Com sempre, en la línia. Està bé, això. Sempre l'anima. Fins aquí. Fins aquí.